Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Júlia Genís, tinc 23 anys, estudio a l'Estudi Musical 143 i tocaré la peça contemplativa de Salvador Brotons. Sort que aquest any no m'ha tocat dir un nom de compositor raro com Rachmaninoff, Debussy i aquestes coses que no les sé pronunciar. I bueno, la veritat és que he disfrutat molt tocant aquesta peça perquè, bueno, tocar una cosa d'un compositor d'aquí de casa i a més una peça contemporània ha sigut una experiència que no havia, bueno, no havia tocat molt, la veritat, coses contemporànies, així que m'ha agradat molt. He redescobert una mica un món amb tot això. I, bueno, també aquest any he aprofitat tocant el piano per descobrir el món del musical i el món del cabaret, perquè he estat fent molta cosa d'acompanyament a una cantant amb cabaret, cosa que també ha sigut una experiència, això d'intentar llegir acords xifrats raros i cabareteros i tal, ha sigut també una experiència bastant interessant. I per totes aquestes coses, de que sempre redescobreixes el piano d'una manera o una altra, és una de les grans raons per les quals toco el piano. Espero que us agradi molt la peça i gràcies.